Com sabeu, com heu vist, en aquestes eleccions no ens presentem sols. Ho fem en coalició amb Catalunya Sí, que és una plataforma cívica amb molta gent que ens dona suport i que ens acompanya. En un dia com aquest, en un espai com aquest, consagrat a la cultura popular, ens havia d'acompanyar una persona que fa de la cultura una de les seves claus vitals, creant cultura, difonent cultura i ajudant a altres que fan també cultura. Una persona generosa i compromesa amb el seu poble i en general amb el poble que formem tots els que estem aquí. Una persona que posa en evidència que la cultura de veritat va molt més enllà de la representació i del virtuosisme. La cultura de veritat vol dir compromís, compromís amb els que pateixen i compromís amb els que t'estimes. Una cultura que només es pot fer des del compromís ètic i l'anhel de llibertat. Ell no és de Tarragona, tot i que hi va néixer, això se li ha de tenir en compte. Oficialment no és de Tarragona i de sentiment ell mateix diu que és d'un poblet, un poblet molt, molt proper aquí a la nostra ciutat. Ell és de Constantí. Tots sabeu ja de qui parlo. Us vull presentar amb un magnífic músic, candidat de la plataforma Catalunya Sí i que avui parlarà en representació de tots els seus companys. Amb vosaltres, el Joan Rey. Moltes gràcies. Quin mal rotllo sortir darrere de l'escenari del Bono. Per un moment semblava el passatge del terror, això. Voleu dir que no són aquí? Bé, gràcies per convidar-me. És un honor i una responsabilitat molt gran, això de fer de representant, de parlar en boca de la gent de Catalunya Sí, aquesta plataforma de periodistes i gent de la cultura i de l'art que donem suport en aquest projecte d'Esquerra Republicana de Catalunya i el projecte d'Oriol Junqueras. Jimmy, podies pujar i ajudar-me, home? N'hi ha d'altres per aquí amagats de Catalunya Sí. Sabeu que l'heu vist, no? Ja no sóc el millor bateria de la sala. Ja n'hi ha un que m'ha passat al davant. Bé, molt breu, perquè l'escaleta diu que tinc 3 minuts i no sé si en tindré prou. Però bé, anem al gra. El meu compromís és molt ferm amb Catalunya Sí, amb Esquerra Republicana, però no es creieu que ha sigut fàcil això, perquè jo tinc una generositat democràtica fora de mida. M'explico. Hi va haver unes eleccions municipals que anaven les llistes d'Esquerra Republicana de Catalunya per Constantí, com a independent. Vaig anar a Vic a donar suport a la gent de la CUP. I a Prades vaig donar suport a Convergència i Unió. Tinc un cor generós o no? Entre poc i massa, la mare deia que la mesura passa. Ara ja em vaig fent gran i ja vaig trobant la meva gent i ja vaig trobant el meu camí. Per això sóc aquí. Però insisteixo, no ha sigut fàcil. I si analitzem una mica els lemes, els ítems que diuen ara la gent dels mitjans de comunicació dels diferents partits, home, triar entre la CUP i Esquerra, doncs, sincerament, vaig tindre els meus dubtes, no? Perquè m'he mogut entre l'Esquerra Independentista i Esquerra Republicana, però mirant els ítems tenia els meus dubtes i us explicaré per què. Ho he dirigit perquè no me'n recordo, clar, de tots els d'això. Mireu, n'hi ha uns que diuen la voluntat d'un poble. Home, això ho comprem tots, no? La voluntat d'un poble, la independència, es va demostrar l'11 de setembre. Però clar, surt amb aquelles mans així. I els que tenim ja 50 anys ens recorda Camilo VI fent de Jesucristo Superstar. Oh, sana, hey, sana, sana. Després, sota hi ha un d'això més petit que hi diu, a veure, que m'he deixat les ulleres, diu, fem-ho possible, ja era hora. Ja era hora, eh? Perquè hem passat uns quants anys, eh? Sembla que hagin caigut del cavall. Ja era hora. Ara se'n donen compte que la gent vol independència? Doncs mireu, tot això és fruit de gent que és aquí en aquesta sala. Tot això ho ha posat damunt de la taula
Esquerra Republicana de Catalunya, no només Esquerra Republicana de Catalunya, però en bona part Esquerra Republicana de Catalunya. Tot l'independentisme, tot això, ve de bastant lluny. Tot l'independentisme que en un moment donat Esquerra Republicana de Catalunya se'l fa seu, hi ha una generació, aquí hi ha uns quants senyors i senyores que van fer aquest gran pas, i van agafar un partit vell i li van donar una empenta nova i van fer que el vell partit de Macià i de Companys es fes descaradament i sense prejudicis independentista. Van entrar al Parlament i a partir d'aquí la independència es normalitza, insisteixo, no són els únics. Doncs bé, després d'uns quants anys, tot això que deia Esquerra Republicana de Catalunya al Parlament, tot això que molts ens menyspreaven, començant per aquests de Camilo Sesto, molts ens miraven així i se n'enfotien, resulta que ara està damunt de la taula, i d'això en diuen centralitat política, i ara ho defensen, i ara ells ho volen rendibilitzar. Doncs no. Com a mínim ho han de compartir, no han de permetre que la dreta rendibilitzi el procés de la independència de Catalunya. I anirem junts. Però no cal que vagin al davant. Si van al davant ens tindran al costat amb una vara per veure que no s'escapin gaire. Bé. Un altre ítem, un altre lema que he llegit per les carreteres i pels cartells i per les tàpies. Diu, federalisme. Aquest sí que han caigut del cavall. Aquest sí que han descobert el seu cavall. Aquest han descobert el seu cavall. I la seu cavall, si no està ben cuinada, fa calenó. Per la mort de Déu, on va, això? Heu vist els cartells? Un cartell negre i blanc. No, no la independència. Si sembla l'esquerra de Miliquito, per la mare de Déu, on van amb aquests cartells? Després no s'ho perdeu. Ara hi posa federalisme aquí. Aquest partit que diem aquí posa federalisme. Però abans hi posava nou PSC i sortia la cara de Xavier Sabater. Nou PSC. Això sí que era nou. Sabeu per què hem intentat amb la paraula federalisme? Perquè jo en soc de federalista. Evidentment, la República Catalana ha de ser una federació de catalans, de valencians, de balears i de la gent de la Catalunya. N'hi ha un altre de més divertits. Aquests sí que són bons. Però també me van tentar de cop, eh? De cop vaig dir, hosti, tenen raó. Diuen, Catalunya sí, Espanya també. Claro, Catalunya nou estat d'Europa, i Espanya també. Però vagin en compte amb les amenaces aquestes, de que si se fotran fora de l'euro, es fotran fora d'Europa, que vagin al tanto, que no els hi fotin amb ells fora. Això és com aquell pagès del meu poble que va vendre el ruc i es va quedar amb el carro. Vosaltres creieu que Europa vendrà el tractor i es quedarà amb remol? Què farà Europa amb remol? Catalunya no ha estat d'Europa i Espanya els millors veïns, home, clar que sí. Anirem de festa tots junts, clar que sí. I n'hi ha uns altres, que diu Mencor Unidos. Mencor Unidos, home, clar. Països catalans lliures i units. El País Valencià, la Catalunya del Nord, evidentment, els països catalans ben units. Ja se'n van encarregar els que van fer la Constitució fa una colla d'anys, aquest partit que és tan constitucionalista, ja se'n va encarregar de prohibir la federació entre comunitats autònomes. Això es va fer només perquè els catalans de nord, del sur, de Salses a Guardamar, de Fraga fins a Mahó, no ens poguéssim unir. I ho van fer perquè bascos i navarres tampoc no es poguessin unir. Doncs molt bé, Mencor Unidos, clar que sí, en castellà i tot, per què no? Tots els catalans ben units i lluitant per la independència.
Doncs bé, tot i aquests partits que han estat a punt de tentar-me, al final, insisteixo, sóc molt generós, tinc una generositat democràtica que fa escarrifar el món. Doncs al final, després d'hores, hores de reflexió, consultant-ho amb mossèn Joaquim, que és el capellà del meu poble, amb el meu assessor espiritual, i arribant a la conclusió que s'ha de votar Esquerra Republicana, que s'ha de votar a Pep Andreu, els que són tarragonins, i s'ha de votar a Oriol Junqueras. Per fi he trobat el camí després de deliberar molt i ara ho tinc clar. I mireu que no em faci militar ni tot. Jo sé un, perquè jo s'emborratxarà si em faig militar, perquè fa un muntatge que m'ho diu. Bueno, tu m'apadrinaràs, eh? Te toca apadrinar-me. Moltes gràcies per haver-me escoltat.